De regal amb aquest batallet és un recopilatori nadalenc. Les primeres imatges que veureu són d'un concert de la coral infantil Lluís Cullell del 1992, una cantada de petits artistes molt tendres vestits de figures de pessebre. La coral infantil de l'Escola de Música de Cardedeu Lluís Cullell, la coral Tutili Mundi, va celebrar ahir diumenge el seu concert de Nadal. Durant aquest concert, la coral va interpretar una petita cantata disfressada tots els nens i totes les nenes de figures del pessebre. Les figures del pessebre és una peça escrita pel músic i pedagog Joan Llongueras. L'obra explica com totes les figures del pessebre fan camí per arribar al naixement. I són totes representades, i per cantar la peça en propietat, els nens de la coral Tutili Mundi van vestir-se de figures i duien una reproducció del seu personatge que al final van dipositar al peu del portal. Aquestes reproduccions eren fetes per en Jordi Castells. Durant els 20 minuts que va durar la interpretació, la vintena de nois i noies de la coral van cantar amb moltes ganes i fent gala d'una molt bona coordinació. La direcció musical va anar a càrrec d'Isabel Curto. La Cati Raimon va acompanyar-los al piano i la direcció artística va ser responsabilitat de la Natàlia Maestro i la Núria Castells. El públic, majoritàriament format per familiars dels cantaires, va entusiasmar-se amb aquest original concert, atractiu per la peça en si i, sens dubte, per la interpretació de la coral, que va ser magnífica. Aquest concert estava inclòs en els actes que l'Escola de Música organitza per celebrar el seu desè aniversari. Recordeu que dissabte que ve, dia de Sant Esteve, la coral cardedeuenca ens oferirà el seu habitual concert de Nadal. Serà a la 1 del migdia a l'església parroquial. Farem un costum que s'ha perdut en els darrers anys al nostre poble, el concurs d'aparadors de les botigues per Nadal. Recuperem el del 1988, el primer que es va fer i el primer promogut per la recent creada llavors Unió de Botiguers. Aquell any també es va sortejar una panera valorada en 500.000 pessetes. Perquè, sens dubte, que molts de vosaltres ja esteu a punt amb alguna butlleta semblant aquesta que tinc a la mà respecte als números d'aquesta gran panera de la Unió de Botiguers de Cardedeu. Doncs encara n'hi ha per una estoneta, tranquils. Calmeu-se. Però sí, cal que us recordem què és el que se sorteja, per tant us mostraré imatges d'aquesta extraordinària panera. I també que la Unió de Botiguers, a part de regalar paneres, també fa d'altres coses, i una ha estat el guarniment de tots els seus aparadors. Veiem-ne ara un petit resum d'aquesta panera i també d'aquests aparadors guarnits. La Unió de Botiguers és una entitat molt jove a Cardedeu i com a jove que és, té molta empenta. La Unió de Botiguers ha pres la iniciativa de regalar una magnífica panera de Nadal. I aquest cop l'adjectiu magnífica no és gens exagerat perquè la panera té un valor d'unes 500.000 pessetes. La Unió de Botiguers consta gairebé de 100 associats. Cada venedor havia de portar a la panera un obsequi d'un valor mínim de 3.000 pessetes, però la majoria han sobrepassat de llarg aquests diners.
Aquests dies s'han repartit 50.000 butlletes gratuïtament als cardedeuencs que anaven a comprar a qualsevol establiment de la Unió. Cada butlleta té dos números, dues possibilitats d'aconseguir la panera que està exposada a Forja i Jardí. Avui, a Televisió Cardedeu, se'n farà el sorteig davant l'ull vigilant del senyor notari Ignasi Permanyer. Una altra de les iniciatives de la Unió de Botiguers és el concurs d'aparadors. Del 5 al 31 de desembre d'aquest mes, 25 comerços de Cardedeu han posat la imaginació a l'aparador. Que 25 botiguers s'hagin esforçat en fer un aparador ben bonic és tot un èxit, perquè el mes de desembre és un mes de molta feina i no hi ha temps per perdre. D'aquí uns minuts sabrem el veredicte del jurat. El jurat qualificador està compost per Rafael Masó, Jordi Aliguer, Lluís Capçada, Joan Ors i Pepe Castells. Hi ha tres modalitats de premis diferents i si voleu conèixer els guanyadors, no canvieu de canal. Finalment, aquell any no hi va haver veredicte perquè el jurat no va saber a qui premiar. Nosaltres hem decidit acabar aquest Batalletes felicitant-vos el Nadal d'una manera molt divertida, com va fer la gent de la tele l'any 1989 i uns anys després. Els nens i l'escola Iguada us desitgem unes molt felices festes i un proper 1989 ple de... il·lusió, sinceritat, amistat, fantasia, sensibilitat, harmonia, imaginació, salut, creativitat, llibertat. Bones festes! Sí? Hola, bon Nadal. Si voleu felicitar algú des de la tele, doncs podeu telefonar aquí i ja, no sé, quedarem amb vosaltres en algun dia, algun lloc, i podeu fer i dir el que us doni la gana, perquè... Tornem a repetir! No m'agrada, horrorós! Si no ho dic mai, això de punyeteros. 5, 4, 3, 2, 1, tita! Que tipeu bé el tió i que cagui molt i bo. Que els reis us portin moltes coses. Que sigueu molt feliços. Que mengeu molts anissos. Que ens truqueu ara mateix i us retratarem perquè feliciteu a qui vulgueu. I que el telèfon és el 8-4-6-15-02. Vale? Bé, en aquestes dates tan senyalades, no puc fer res més, doncs, que felicitar-vos, doncs, un bon Nadal, un bon Sant Esteve, un bon any amb el raïm i tot allò. Un bon, doncs, començament d'any l'endemà. Un bon Reis, que Reis us porti moltes coses. I ja està. Ah, me'n descuidava, que si voleu felicitar vosaltres també a qui vulgueu per aquí la televisió, que piqueu el 8, 4, 6, 1, 5, 0, 2, ens ho dieu, us venim a gravar i no us costa un duro. Us sembla bé?